Ja fa 15 anys que vas deixar-me, Carles. I si creus que el temps ho esborra tot, vas errat. Igual que el presoner marca el mur de la seva cel·la els dies del seu captiveri, tu t'alces de la tomba per esgarrapar damunt la meva pell la teva absència. Les ferides sagnen copiosament. Tinc al cap, el cos sencer ple de nafres incurables. I és així que he decidit posar fi a la meva vida. Aquí, al Pere Mata de Reus, en són prohibits els objectes punxants i tallants, fins i tot els bolígrafs, per evitar que ens puguem fer mal. Diuen que estic boja. Que estic boja per tu. Però què sabran els metges de l'amor? Si aquest no es troba ni al cor, ni al fetge, ni als pulmons, ni a l'epidermis, si el cerquessin amb els seus aparells el sabrien trobar? No pas. Diuen que escric cartes a algú que fa anys que ja no hi és. És aquesta la prova de la meva follia? No s'alcen monuments i s'inauguren carrers i places amb el nom del finat? No es vesteixen teatres i palaus amb noms de dramaturgs, poetes i músics que fa anys que ja no hi són i que en vida se'ls hi van negar els mèrits que se'ls ha de reconèixer en mort. Món foll. Folla jo. Hi ha molta més bogeria en aquest món que ens envolta que en els dissortats presoners d'un centre psiquiàtric. Aquí una depressió, un trastorn transitori, els ha apartat del seu viure quotidià. Jo ja en tinc prou. Tot i que la meva mateixa mort mai serà vista com un acte d'amor, sinó com un acte de follia irreparable. Amor, mort. Mai dos mots havien estat tan semblants. Jo els uneixo. Jo em moro d'amor per tu. Jo em mato per tu. Diuen que aquells que s'estimen es retroben al paradís. Que aquell qui és el primer de partir espera l'altre al final d'aquell túnel de llum. Així ho escriuen els que han mort i han estat tornats per la ciència mèdica o per la mà de Déu. Ves a saber on comença una i on acaba l'altra. T'estimo, Carles. T'estimo amb bogeria. Però no amb la bogeria que diuen els metges, sinó amb la meva totalitat. Amb la meva ment més clara i amb els meus sentiments més nobles. Pren-me. Fes-me teva de nou. Que el cel i la terra s'uniran en un tot quan tu i jo tornem a estar junts. Aviat. Molt aviat, estimat. Tornarem a ser l'un per l'altre.